Sigueu benvinguts i benvingudes a la Renaixent Ciutat de les Ànimes. Aquí trobareu gent coneguda, que us parlaran molt vivament. Qui sóc jo? Tant se val. Ningú em coneix, però jo us conec a tots. De mi no em feu cabal. Només sóc qui obre i tanca el portal. En aquesta ciutat tenim de tot. Tenim blancs, tenim negres, joves, vells i gallimarsots, també jutges i civils, concubs, casats, amants, nimfòmenes, capellans polítics i farsants, artistes, poetes metròmenes i lletraferits immortals. Us en presentaré uns quants perquè em feu una idea. En veureu d'arreu i de catalans, traspassats fa segles i de no tant. Jo els aniré cridant a poc i ells faran el que voldran. Però ningú no es mogui del seu lloc. I ara, silenci. Comença el joc. De jove, vestia camisa de dia, calces llargues i cotilla de bus de colom. Per sobre, el tapa-cotilla i els anagos de color groc. També m'engabiava la cintura amb la crinolina i el refaig, pensant que un dia un ocell s'hi obriria pas. El meu vestit preferit era de color verd. Tenia el gipó estret i la faldilla amb farbalans. També portava cintes Sígueme Pollo al capell, però no va ser per elles que em seguiren els gallets, sinó per la meva ploma alada i d'alta volada. Quan jo l'alçava, els pollastres acotaven el cap per picotejar-me les paraules. Però aquesta segona pell, la del vestit que ens emmascara, no va ser suficient i me'n vaig haver d'inventar una altra. Soc en Víctor Català, una pell de serp estesa en el camí ral. Pareu l'orella, que la serp és morta, però segueix xiulant. Em dic Rainer. Així ho va voler l'Alú. Els pares, la mare de fet, em van posar René. Em va estimar molt l'Alú, i jo a ella. Al seu costat el món es va fer més gran. Aquell viatge a Rússia, la seva Pasqua, Tolstoi. I a poc també es va fer més gran la poesia, amagada darrere de tot. La pantera, el zoo del jardí de les plantes, aquell poder clos dins la reixa. I la rosa, un vestit de pètals per a la llum del cos nu. I el galop del cavall alliberat de l'estaca on era lligat i fent-la saltar com boja pels prats. Des dels penya-segats de Duino, em va parlar el temporal. Vaig sentir el món dels àngels, terribles, aquella porta que s'obre Déu i aquell crit indefugible que era del tot, per mi i per sempre. I tot es va anar construint, amb anys de silenci, de viatges i d'amors deixats en el punt més alt i roent, abans de fer brasa, just en el moment que convidaven a romandre. I la vida i la mort, camí obligat, i els herois impacients que volgueren fer-lo més de pressa, i els infants, morts abans d'hora, cridats amb la seva ànima innocent, que ens deixaren plens de dol. Em preguntes per què em calen tants noms? 72? Tampoc em semblen massa. No em comprenguis, si us plau, i deixa'm fer. Insisteixes. No puc dar-te raons. Per un desassossec de més d'abast, abeurar-me de totes les nissagues, ser navegant, poeta, oficinista, encarnar amb pròpia veu milers de veus, tenir amics amb qui coexistir, sentir-ho tot, prendre altres punts de vista, perquè sóc de la mida del que veig. Somniar prou ambicions impossibles, percebre amb compleció l'inexistent. Poder més fàcilment no entendre res. I tot i ser un privilegi dubtós, veure com moro,
mentre en sobrevisc. No vaig plantar mai cap arbre. Ni vaig tenir cap fill. Vaig donar poesia als homes que avui ben pocs recorden. I també algunes novel·les que només les rates roseguen. Els meus crítics, un cop mort, parlaven de mi com d'un escriptor crepuscular, decadentista, un suïcida. Nascut entre vinyes, allunyà a Piemont, vaig estar al viamar de la ciutat, de la presó i el desterrament, de la solitud i el desengany. Els desenganys per amor. Sol, entre dones soles, sempre vaig dormir sol. Us diran de mi que vaig ser un inadaptat, incapaç d'estimar i de ser estimat. Però no em vaig matar per l'amor de cap dona, sinó perquè de vegades un desamor t'ensenya com ets de xorc i poca cosa. Adéu, turons de la meva infantesa. Adéu, amiga de qui l'amor copia els teus ulls. La poesia amb tu va venir i amb tu se'n va anar a tornar. Per què continuar escrivint quan la vida manca de sentit? Per què continuar vivint si el que volies escriure ja està escrit? Ai, Cèsare, quin vici tan absurd és estar viu. D'ençà que sóc aquí, cap ocell ha vingut a fer-se el niu dins d'aquesta calavera.